Bon dia i bona diada de Sant Jordi a tots els membres que formeu part d'aquesta comunitat que és el Lledoner, avis, àvies, personal. Des de l'Institut Gerbert d'Aurillac us volem fer arribar totes les nostres tasques, les activitats, les coses que hem preparat per aquest Sant Jordi. Ens fa molta il·lusió poder-ho compartir amb vosaltres, perquè vosaltres sou un públic sempre entregat, generós i molt agraït. Gràcies, doncs, per deixar-nos entrar, deixar-nos colar dins del vostre espai, ni que sigui virtualment, i per poder compartir amb vosaltres aquestes activitats i aquestes creacions que han fet també famílies i professors i alumnes i que volem que transmetin il·lusió, coratge, valentia, tot el que ara es necessita. Sabem que són uns moments complicats, per vosaltres encara més, però volem que sapigueu que no esteu sols, que nosaltres us tenim presents i us volem fer costat i que tenim moltes ganes que tot això, igual que vosaltres, s'acabi i ens puguem abraçar de veritat una altra vegada, oi? Per tant, avis, àvies, personal, des de l'Institut Gerbert d'Aurillac, molts petons, moltes abraçades, bona diada de Sant Jordi i esperem de veritat que ho disfruteu tal com nosaltres hem disfrutat, pensant també que vosaltres sou. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop the rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. Anem a fer la rosa de Sant Jordi per penjar al balcó.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you. Ara que ja sumem uns quants dies confinats i confinades, vull dir unes paraules que tu entendràs. Jo confesso que amb la meitat de l'ànima a vegades penso que això és un desastre total, una mena de joc brut, una condemna, sobretot que afecta els més vulnerables. Però amb l'altra meitat de l'ànima, la vida que prenc és a copsar i a gaudir del color del silenci, de l'amiga genial, d'aquell amic excepcional, i adonar-me que el món està ple de bellíssimes persones i que potser podrem retornar a l'origen perdut. Certament tenim la primavera pendent, però amb el cor de roure, si ens el mantenim, aviat estarem en el trajecte final i podrem tornar-nos a abraçar en el temps de les idees. Cuideu-vos. I enmig de la nit que envolta la plaça tot és com ahir. Aquí el temps no passa. I enmig de la nit que envolta la plaça com quan érem petits, com quan érem petits. Queda't avui a casa, que potser demà no ens podem trobar. Balla aquesta nit el que ballaríem sempre, que potser demà no podrem ballar. Queda't a camí com si et quedessis per sempre.